Bé, avui us porto un llibre que vaig llegir enguany, perquè s'ha sortit enguany, òbviament, i que s'ha venut, jo diria que força bé durant uns mesos, i ara que ha passat, diguéssim, Sant Jordi, doncs potser és un bon moment perquè hi feu un cop d'ull si és que no us el vau comprar per Sant Jordi, que és aquesta Aigua a les venes del Francesc Canosa, un llibre que ja deu anar per la quarta edició, ja tinc aquesta segona, però segur que s'ha venut molt, i que és un llibre interessantíssim d'una cosa que no sabria com qualificar, assaig periodístic, assaig a seques, exercici de periodisme historiogràfic, docuficció, no sabria com qualificar-ho, em sembla molt interessant com està escrit, com està construït. És un llibre apassionant, d'una persona apassionada per la història del nostre país, com és el Francesc Canosa, que vol recuperar una història oblidada o a què hem prestat poca atenció, podríem dir en general, que és la història de la construcció del canal d'Urgell i l'impacte que té en les vides de milers i milers de persones al llarg del temps. No? Francesc Canosa ho fa a través de la història de la seva nissaga familiar, d'aquests canoses que es van perseguint els uns als altres al llarg del temps, i que a mi me sembla fascinant aquesta manera d'explicar-ho. Aquesta història que comença al Tossal i passa per tota la plana d'Urgell, per tots els pobles que us pugueu imaginar, i que acaba una altra vegada al Tossal, ja veureu per què. Un llibre que, deixeu-me dir, que m'ha agradat visualment, perquè compagina, diguéssim, el text amb aquestes fotografies que ha fet l'autor i d'altres que estan fetes amb dron, i que te permet veure les diguem-ne, sinuoses línies del canal d'Urgell per tota l'estampa ponentina. És un llibre que explica la història del país, o una part de la història del país, amb ràbia, amb certa frustració de veure aquesta part de la nostra història oblidada, però també amb l'esperança de que es pot recuperar tot això, no? I que podem mirar d'entendre-la millor. Ell estableix un relat interpretatiu d'aquesta història. Aquí està la clau del que fa Canosa en aquest llibre. Potser ho hauríem de fer més sovint els historiadors i els periodistes, no sé, ahí lo dejo, no? Que deia aquell, però me sembla un exercici molt interessant, no? Pots estar d'acord o no d'acord amb el que diu, o com ho diu, però és obvi de que Canosa aquí té un fil que val la pena explorar, no només amb aquest tema, sinó amb molts d'altres, no? El llibre és una història que, a més a mi, més propera, perquè, evidentment, doncs, jo soc de les Borges i el canal d'Urgell aquí és molt present, llepa tota la part nord del terme, i totes les famílies tenim històries sobre el canal, sobre com se va construir o sobre la séquia superior, etc. I, per tant, diguéssim, és una història que, en fi, bé, per tots els que vivim per aquesta zona del país ens és molt, molt i molt propera, tot i que ell té molta raó en assenyalar que en veritat és una història universal, no? És una història de fracassos i d'èxits, de gent doncs, que mor construint el canal, gent que es fuga construint el canal, gent que decideix la pell, que hi inverteix el seu capital polític, per exemple, però també econòmic, per exemple, els Girona, aquesta nissaga poc estudiada. Ara, de fet, Pagès Editors n'ha tret un llibre, si puc també us en faré un comentari, i em sembla una aportació interessant, molt ben editada per Editorial Fonoll, que és qui fa l'edició d'aquest volum, que ja deu anar per la, no sé si quarta edició, potser ja, i si no hi va, segur que hi anirà aviat. Un llibre recomanat amb una perspectiva cinematogràfica de les coses, gairebé seriàfila, que permet, diguéssim, entendre 150 anys de la nostra història en 200 pàgines trepidants. Us el recomano si us agrada la història, si us agrada el ponent català, si voleu conèixer una història de Catalunya desconeguda, amb vocació, com bé diu el Canosa, universal, i que potser n'hi sentirem, espero, que a parlar més en el futur.
Aigua a les venes del Francesc Canosa.